La Biblioteca Lambert Mata de Ripoll ha acollit la presentació del llibre El fabricant de records, de Martí Gironell, una novel·la amb la qual l'escriptor i periodista va rebre el Premi Prudenci Bertran a 2022. L'obra, que narra la història del fotògraf ambulant Valentí Farnoli durant les primeres dècades del segle XX, va impulsar el seu autor a presentar-se a aquests Premis Literaris de Girona. Jo m'hi vaig presentar perquè la història creia que feia molt pel tipus de idiosincràsia que té el Premi Prudenci Bertrana, a més és un homenatge a Prudenci Bertrana a tota aquella època, i quan em van trucar dient que havia estat guardonat, evidentment em va fer molt feliç, perquè és un premi que jo el conec de fa molts anys, l'havia presentat en alguna ocasió també com a presentador de la gala, i per tant vaig pensar, el dia que tinguis una història que s'hi adigui amb l'esperit del premi, t'hi presentaràs. Que el fabricant de records estigui reconegut amb aquest guardó i que funcioni també anant cap a la tercera edició, que et permet arribar a Sant Jordi amb garanties, doncs evidentment és un regal i l'agraeixo cada dia i a cada presentació que faig. El llibre, que ja va per la seva tercera edició, narra com Farnoli, a través de les imatges, construeix una memòria personal i col·lectiva de gran valor, que estava destinada a desaparèixer. A part de convidar els lectors a fer aquest viatge al cor de la fotografia i retratar com érem en aquests primers 40 anys del segle XX, és evidentment a partir d'un fotògraf, a partir de la seva mirada, dels seus ulls i també de la seva vida, perquè moltes vegades costa també de novel·lar la vida d'un fotògraf, perquè coneixes molt la seva obra, però poc qui hi ha darrere aquesta obra, no? Per tant, també era la reivindicació d'aquests fabricants de records, d'unes persones que s'acaben convertint en indispensables per conèixer tota una època que nosaltres, si no, no l'hauríem vista ni l'hauríem ni somiada. El fabricant de records, de Martí Gironell, és una clara reivindicació del fotògraf i la fotografia com a eina per conèixer l'ànima del país. La novel·la permet al lector endinsar-se de manera emocionant en la vida de la Catalunya dels primers del segle passat.